Gràcies a tots per venir a la presentació d'aquesta 10a edició d'Estatal Tri Mallorca. 10 anys ja d'aquesta carrera que va començar ja amb la mateixa gent que tenim aquí i que ens han seguit apoyant tots aquests anys. L'any passat, malauradament, no se va poder fer, que havia de ser la 10a, si no és res de nou, la farem enguany. Molt il·lusionats de poder tornar a estar aquí en la carrera i en tota la gent que ens acompanya i apoya. I, evidentment, donar les gràcies a patrocinadors, col·laboradors, en els ajuntaments, en el Consorci de Turisme, molt important per nosaltres, i tota la gent que hi ha darrere d'aquest evento, que esperem que la setmana que ve tinguem un dia fantàstic per poder-ho fer i que hem sortit tot rodat i podem entrar dins d'aquesta normalitat que tots desitgem. Sí, la prova se compon de tres distàncies, la half, que és la distància reina que tenim, i després hi ha una prova olímpica i una prova és molt, que és nova, és nova. La van posar en funcionament fa 2 anys, a veure com mos anava, la van posar lo darrer a dins del programa i van veure que mos funcionava, per tant, enguany ja la tindrem com a una de les proves principals. I tot el diumenge de matí estarà ocupat per aquestes tres proves, i ara mateix anem molt bé d'inscripcions, encara tenen 4 dies per tancar-les i estem quasi quasi en estopa en totes les distàncies, per tant, de moment va molt bé. Diré, bueno, por fin, después de todos unos meses muy difíciles, empezamos a recuperar la normalidad y una demostración de esta recuperación pues es empezar con este triatlón. Yo quiero agradecer a los organizadores y a todos los colaboradores la capacidad de aguante que han tenido y sobre todo la persistencia en contar con nuestro destino para seguir desarrollando este tipo de pruebas, que además forman parte de un plan que se construyó, de una guía que ya empezamos a trabajar desde el consorcio con los dos ayuntamientos y que se basa en 4 ejes, uno de los cuales es la potenciar todos los eventos que se desarrollen en nuestro destino para de alguna manera amplificar y que luego la gente que venga pueda disfrutar de todos los servicios que damos en Calamillor y vamos, digamos, en los dos municipios de San Lorenzo y Sonservera. A partir de aquí, nada, a todos los participantes, gracias por venir, que disfruten y nada, como decía el organizador y dirección técnica, pues que tengamos un buen clima, tengamos una buena temperatura y que podamos recuperar pasito a pasito, con calma y sin prisa, esa normalidad que tanto deseamos todos los que formamos parte de la familia turística y del turismo de Calamillor. Jo som en Sebastià Rigo, enguany duré el dorsal número 1, degut a que he complit, he acabat totes les edicions de Total Tri. La part half, la part més llarga i recorregut, diguéssim, tant de bicicleta, és un dels més exigents. Però després es corre aquí, en el passeig de Calamillor fins a la coma, que sempre està ple d'espectadors i és un recorregut molt guapo i se passa bastant aviat i bastant bé. Com molt bé ha dit el meu company en Martial, estem supercontents que enguany puguem recuperar amb aquesta Total Tri una vegada més a dins Calamillor, doncs aquesta normalitat que com tots van repetint desitjàvem. Donar-li les gràcies als col·laboradors, als organitzadors sobretot, perquè com explicava en Martial d'Arbera, que la seva persistència ha fet que no desistiguéssim. L'any passat se va haver d'anul·lar, enguany continuarem, i nosaltres el que fem és apostar que Calamillor sempre estigui damunt el mapa, el nom de Calamillor, sobretot promocionant i patrocinant esdeveniments esportius que creiem que ha de ser un dels puntals importants de l'estratègia de promoció turística del nostre destí.